La recentment remodelada plaça Catalunya de Torredembarra podria no reobrir el trànsit rodat. L'experiència de les darreres setmanes amb el nou espai pràcticament enllestit i encara sense la presència de vehicles hauria agradat al consistori, veïns i comerços. El planejament inicial era que tothom hi pogués circular a 10 km per hora, però ara es posa damunt la taula que només hi puguin accedir veïns i repartidors. Aquesta modificació i les alternatives de circulació s'estan estudiant pels tècnics torrencs i no haurien de passar pel ple, però sí que es deixaria en mans del pròxim govern. La prefectura de policia i l'enginyer municipal de via pública estan valorant la manera de no obrir la plaça Catalunya, a veure on t'afectarà. Estem mirant quina solució té per exposar-ho i, si és convenient, no obrir-la. D'altra banda, aquest cop sí que Torredembarra és una mica més a prop de reformar i cobrir la seva piscina municipal després de retocar el projecte el passat gener. El que era un dels principals objectius del mandat ha hagut d'esperar fins al darrer ple, ja passades les eleccions i amb els regidors en funcions, per donar-hi llum verda. Vots a favor d'Esquerra, el PSC i del regidor no escrit Toni Cruz, i abstencions de Junts i dels no escrits Javier Ramírez i Noelia González. Unes abstencions que carregaven contra l'augment dels costos i l'aprovació passats als comicis. Amb tot, el govern defensava els terminis seguits per adaptar el projecte a una realitat més modesta. La piscina inicial que es vam trobar, i ho he deixat caure una miqueta al Valeriano Pino, és una mega piscina que era insostenible per Torredembarra. Una piscina amb, o sigui, unes instal·lacions en tres vasos, o sigui, en tres piscines, i no és només el cost de fer les tres piscines, és el cost de mantindre-ho. Les pròximes setmanes, la reforma i coberta de la piscina sortirà a licitació per un preu de quasi 2,5 milions d'euros. Les obres podrien començar a l'últim trimestre d'enguany i haurien de durar 14 mesos, pel que podrien acabar a finals del 2024. I aquest mandat, és cert que la gestió no ha sigut la correcta. És cert que ens hagués agradat que hagués anat d'una altra manera, que haguéssim mirat millor les coses, etcètera, etcètera. Però la realitat és la que tenim. I és la d'avui. I és que necessitem aquesta piscina, i que és una aposta que tots teníem als nostres programes electorals ara fa uns dies. Un ple que va ser l'últim per a 6 regidors que no continuaran: Núria Batet, Josep Maria Guasch, Marina Riudeubas, Joan Torres, Toni Cruz i Noelia González. També per al secretari de l'Ajuntament, Rafael Orihuel, que es jubila després de 18 anys al consistori torrenc i dues dècades més en altres ajuntaments del territori.